El Lleida rebia la visita d'un Formentera immers en la lluita per evitar el descens. Els blaus, en canvi, buscaven una victòria que els posés en la quarta posició. Els illencs van incomodar els locals des del primer minut i Nando va provar a Diego Ribas en una acció que hagués pogut avançar els visitants. Després d'un primer quart d'hora espès, el Lleida va començar a prendre la iniciativa i va disposar de bones ocasions a pilota aturada per inaugurar el marcador. Les més clares van ser per Albistegui, Valiente i un Javi López que no va tenir la sort de cara en els llançaments de falta. Al límit del primer temps, l'àrbitre va invalidar un gol de Juan Tortuño per fora de joc després d'una bona jugada del davanter murcià, una decisió molt protestada pels locals. Els visitants també se les van veure amb l'àrbitre, que no va assenyalar penal en dos mans dels defensors del Lleida dins l'àrea. A la represa no hi va haver un dominador clar i es van veure poques arribades. A l'equador del segon temps, però, Nando Quesada feia pujar el 0-1 en un llançament de falta magistral que treia les teranyines de la porteria de Diego Ribas. Amb el marcador en contra, el Lleida no va trobar el camí del gol. Juanto ho va intentar amb un tir al lateral de la xarxa i Musa tampoc va estar encertat en una rematada als compassos finals de partit. M'esperava una altra versió de l'equip, m'esperava un equip molt ràpid al tram final, com havíem buscat durant la setmana, un equip que generés moltes oportunitats de gol, que dominés el partit, crec que l'ha dominat perquè tenia el control sobre la pilota, però ens emportem una derrota dura a casa, que sempre fa més mal perdre a casa, i això marxo amb la sensació de que tot el treball d'una setmana doncs, no ha valgut per a res. La derrota deixa el Lleida a 3 punts del play-off a falta de 6 jornades pel final de Lliga. En el proper partit, els blaus viatjaran al camp del Mallorca, que és el líder de la categoria.